Comptem aquesta nit amb la presència de tres pesos pesants, tots tres professors i també escriptors. Un professor de la Universitat d'Alacant, Joan Borja, i els alcoians, Àngel Lluís Ferrando i Francesc Gisbert. Parlem primer de Gisbert. En primer lloc, Francesc Gisbert de Muñoz ens presentarà la revista. Gisbert és llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat d'Alacant i actualment és professor d'Educació Secundària a l'Institut de Mutxamel. És també el president de la coordinadora Alcoià Contar per Valencià i un escriptor en majúscules, especialitzat en narrativa infantil i juvenil. Els seus llibres són força coneguts i llegits pels nostres alumnes i algun d'ells han esdevingut uns autèntics bestsellers. Només us en diré alguns, com ara Una aventura per a Draco, Les històries estranyes, Les cares de la integració, El secret de l'alquimista, El misteri de la lluna negra, La llegenda del corsari, Els lluitadors, Màgia per un poble, Històries d'un institut, etc. D'alguns d'aquests llibres s'han organitzat rutes literàries a Cocentaina i Alcoi. Val a dir que la majoria d'ells han estat guardonats en diferents convocatòries com el Premi Carmesina, el Ciutat de Torrent, l'Enric Valor, el Ciutat de Borriana, el Ciutat d'Alzira, el Folk i Torres, el 25 d'abril, el Bernat Capó o el Bancaixa. Aquests són només algunes pinzellades del seu currículum. Així que, sense cap dilatació més, donem la paraula a Francesc perquè ens parli de la revista ITA. Bé, molt bé. Donar gust que presentés a la gent perquè parles també de tots. És que digui, Giro. Molt bé. Doncs mireu, jo ho faré breu perquè és que han de parlar de la revista són ells que són els culpables que aparega. Joan Borja, que és l'ideòleg, i Àngel Ferrando, que és un dels que també ha contribuït a fer-la present. La veritat és que en els temps que corren costa trobar alguna bona notícia. I si aquesta bona notícia és del món de la cultura, ja sembla que siga missió impossible. I vaig explicar-vos com vaig conèixer de l'existència de la revista ITK, perquè vos feu una idea. A mi m'havien arribat ja remors de que des del Departament de Filologia de la Universitat d'Alacant estava preparant-se un dossier especial sobre Enric Valor, fent-lo coincidir amb l'any del seu aniversari, del centenari, 2011. I jo pensava, serà una cosa de molt de trellat, perquè allí està en Joan Borja, de Carles Segura, que havia de vindre però avui no ha pogut, està amb altra gent que ha participat, així, i per tant serà una cosa de qualitat. I va ocórrer que a principis de l'estiu vam organitzar així al COI, a l'Escola Miguel Hernández, l'encontre d'ensenyants, que alguns de vosaltres esteu per allí. I un dels ponents que va vindre va ser precisament Joan Borja, que tots els anys el fem anar i li diem tu vine i parla del que vulgues. I com que sap de quasi tot, ell va i parla del que vol. En aquella ocasió es va parlar de Joan Fuster, però podia haver parlat perfectament d'Enric Valor o de qualsevol altre escriptor. Me recordaré sempre perquè quan es va acabar l'acte estàvem acomiadant-nos i Joan Borja, jo com és ell, amb un cert secretisme, perquè té el teu cert sentit de l'espectacle, també em diu, Francesc, no te'n vagis, que tinc una cosa per a tu. Se'n va, i jo veig per la porta de l'escola, que se'n va al pàrquing, obri el maleter del cotxe i torna. Amb alguna cosa amagada baix de la jaqueta. I jo mirant, a veure què portarà. I a mesura que s'aproximava, jo que deia, no veig massa bé, jo veig que portava una cosa com un sobre. I jo entre mi pensava, veges tu, si Joan Borja té algun compte a Suïssa i ara va a donar-nos una alegria. I quan s'aproxima em diu, pren Francesc, això per a tu, que tu has guanyat. I jo ja tot il·lusionat, a veure què em donarà al sobre. Però vaig reflexionar, vaig dir, a veure, Joan Borja m'ha de donar, què m'ha de donar? Un llibre. Per tant, vaig obrir el sobre, no era un sobre exactament, però això queda més dramàtic. I estava la revista Itaca, que és una revista, com veieu, poca broma, Això no és el Pronto ni l'Hola, és una revista de considerables dimensions i de moltes pàgines. I vaig alegrar molt perquè me la donara, perquè va ser un dels primers, això ho vaig dir per quedar bé, era veritat, que era un dels primers que me la donava, va dir, acabadeta d'eixir del forn, i jo vaig dir, serà veritat, deu ser veritat. Bé, i em vaig alegrar molt perquè me la donara, però també perquè era una revista dedicada a Enric Valor. Enric Valor tots nosaltres el coneixem, però jo penso que té un doble, com el seu nom indica, té un doble valor. No? I és que, en primer lloc, Enric Valor va ser mestre de mestres sense ser cap mestre, perquè ell
no es dedicava a la docència, teníem altres oficis, encara que ho feia a temps lliure. I va ser mestre, dic, perquè va ser de les primeres persones que allà en la postguerra es va preocupar, en primer lloc, de recuperar l'ensenyament del valencià. Quan estava prohibit, estava mal vist parlar, escriure en valencià, encara més que ara, ell ha començat primer des de la revista El Camí, des de la revista Gor, des dels cursos que organitzava l'Orrat Penat, va començar a preocupar-se perquè s'ensenyara el valencià culte, a més del valencià de carrer. I gràcies a ell i a molts altres mestres de certa edat, que alguns segur que esteu per ací, es va crear una primera generació, una primera fornada de mestres que al marge de les institucions, que no es preocupaven d'això, es va estar capacitada per a ensenyar en i el valencià. Això ens recorda l'època actual en què, si volem formar-nos, també sembla que hem de fer-lo pel nostre compte i risc, perquè les fires van desapareixent o si queden es dediquen a fer cursos tan pintoresos com este que ha aparegut fa poc, que igual vos esteu interessats a apuntar-vos, des de los milagros de Nuestra Senyora, que oferta el Sefire d'Alacant, com des d'ofertar altres coses d'innovació, oferta això, que interessa que estiguem tots ben convertits. Bé, doncs, això és un primer mestratge d'Enri Valor, el de ser mestre de mestres. Després hi ha un altre mestratge, que a la revista també apareix molt bé, i és que Enri Valor va donar un model que com a autor, que jo també sóc aficionat a escriure, ha tingut la seva rellevància. I és que va ser dels primers que va demostrar una cosa que els valencians sembla que hem d'estar demostrant contínuament, i és que es pot viure i escriure en valencià. Va crear un model de llengua, que després les persones que han continuat escrivint l'han tingut molt present, i va començar a recopilar les rondalles valencianes, a fer estudis, que tots els que hem estudiat valencià els hem tingut per les nostres mans. Estudis com la flexió verbal, com millorem el llenguatge, en un moment o altre tots els hem fulletat. I fa poc parlava amb Rosa Serrano, que és una altra escriptora, una editora que també passarà a la història del País Valencià com una de les dones així, més compromeses, i parlant amb ella em diu una cosa que era molt pròpia d'una editora, però que jo crec que té la seva part de veritat. Jo li preguntava, i tu què creus que ha sigut l'escriptor valencià més venut? I ella em va contestar de seguida, va dir, pues jo crec que Enric Valor. Jo, Enric Valor, com és això? Diu, home, no és l'escriptor més venut per obres individuals, però sí pel conjunt de tota l'obra. Penseu que les rondalles es van editar al seu moment en volums independents, va haver 36 volums, s'han reeditat molt, i ella calculava que en total Enri Valor podia haver venut perfectament 1 milió d'exemplars de tot, de rondalles, de llibres per a l'ensenyament, de reciclatge, i sí, és veritat, per tant és el nostre best-seller. I ja per últim, abans que deixar que parlen ells, que són els que saben més d'Enri Valor, dir-vos que Enri Valor, a més, ha tingut una virtut que és molt difícil entre els valencians, i és que s'ha convertit en un símbol de trellat, perquè ell amb el seu barret i amb la seva bonhomia que desprenia a aquesta primera vista, s'ha convertit en un símbol per a moltes famílies, per a molts alumnes, per a molts mestres del que volem i podem ser els valencians. Perquè penseu que els símbols només tenen sentit si s'actualitzen i si són rememorables al llarg del temps. Rememorables vol dir que l'hem de recordar a través d'estudis com el que ha fet la Universitat, la revista Ítaca, coordinada per Joan Borja, i en col·laboracions com les d'Àngel Ferrando, i al mateix temps actualitzar-lo, llegint pel nostre compte, l'obra d'Enri Valor, les rondalles i algun que altre llibre. Per tant, jo per la meva part, jo la deixo la paraula així, als culpables de la revista. Molt bé, gràcies, Francesc. Ara es parlaran Joan Lluís Ferrando i Morales, un altre alcoià que coneixem tots molt bé. El seu currículum és impressionant. Només us llegiré un petit tast. Va estudiar al Conservatori d'Alcoi, Alacant, València i Saragossa. La seva activitat professional va des de la composició de música per a espectacles musicals, com Un cuento de invierno, passat per documentals per a la televisió valenciana, com Corones de vida i Les palabras de Vero. A més, va fer música per a la Cabalgada de Reis del 2003, la música per al muntatge de la dansa de la també alcoiana Sol Picó,
Música per teatre amb la Dependent, l'Horta Teatre, Visitants i Xarxa Teatre, per a la Sala Escalante, la Diputació de València i Teatres de la Generalitat, etc. Pel que respecta a premis, beques i nominacions, se'n té un bon grapat. Com a exemple, només direm la menció d'honor del qual Premi de Composició per a Dolçaina Poble de Mura en el 2005, el documental per a Televisió Valenciana Corones de Vida, que va ser nominada a la millor banda sonora de producció valenciana en la Mostra del Cinema del Mediterrani 2004, el curt de 35 mm Rufino d'Octavi Macià, que va ser nominada als Premis Goya 1998, per a Xarxa Teatres, Veles i Vents, un muntatge per a la inauguració de l'Eurotúnel sota el Canal de la Mànega, etc. etc. La seva experiència professional és abastament reconeguda. Ha estat director, entre altres, de les bandes de la Societat Musical L'Aliança de Mutxamel, l'Associació Unió Musical de Bocairent, la Jove Orquestra Simfònica d'Alcoi, la Primitiva d'Alcoi, i en l'actualitat també és el director de la banda de música La Pau del meu poble, Beneixama. Ha participat en un fum de cursos, conferències, jornades i ha escrit molts articles en revistes especialitzades com la que aquesta nit ens ocupa, Ítaca, i que tot seguit ens en parlarà. Àngel, quina és la música que sona a les rondalles d'Enric Valor? Bé, jo dic... Bona nit a tots. Jo dic el mateix que ha dit el meu company. La veritat és que m'imagino que estava un poc roig perquè la veritat és que és molt agradable sentir-te presentant a les persones. Vicent, eres molt amable i... No, és la meva feina. En aquest cas és la meva feina. Jo intento fer-ho pues, com me puc, però és la meva feina. La veritat és que és, en fi, fantàstic. Bueno, jo què tinc que dir-vos? Jo el primer que tinc que dir-vos és que sóc un morisco així en aquest ambient perquè realment, com tots sabeu, jo no sóc filòleg, no he estudiat filologia, no sé filologia, sóc músic i el que passa és que sí que és de veres que la meva vinculació, i com tampoc sé molt, encara que també el meu company ha dit que sabem d'Enric Valor, que sap d'Enric Valor, és Joan. Jo com tampoc sé d'Enric Valor, doncs tinc que parlar-vos un poc de per què la meva participació, la meva col·laboració en la revista. I en aquest punt tinc que dir-vos que no només puc donar que gràcies, i puc donar gràcies fonamentalment a Joan Borja. I per què dic això? Dic això perquè en principi la música, que és la meva activitat fonamental, em porta per una sèrie de casualitats a conèixer a Joan, que va ser també un dels conferenciants en Apolo, en un dels llocs on més vinculació tinc, i que el vam convidar i va vindre allí a parlar-nos també de coses ben interessants. Dic que eixa per una banda i després altres qüestions que em fan trobar-me amb diferents filòlegs, diferents amics i veure la possibilitat de treballar un aspecte que jo trobo que fins ara no ha tingut el treball que mereix. No? I és eixa sempre de la que sempre es parla, eixa relació fantàstica que té la música i la literatura, però que realment no hi ha tants treballs que això ho fan o pavesen. I ahir m'ha posat, per això dic que sóc morisco, perquè no sóc un filòleg, com diria Harry Potter, sóc sangre sucia, no? Sóc un sangre sucia que s'ha clavat ahir enmig, però que intenta poder combinar i poder relacionar la música amb la literatura. Clar, l'oportunitat de Ítaca, com a, que ja ho explicarà després Joan, no? Com a un compendi d'una sèrie d'estudiosos que han treballat el tema d'Enric Valor mitjançant un encontre que es va realitzar a Alacant, era fantàstic per a que jo poguera proposar-li a Joan el fer un treball curt, un treball breu, però que parlava sobre la música amb les rondalles. Era algo que des de feia molt de temps que volia fer i que jo trobava que bé, que ahir hi havia alguna cosa que ja havia intuït quan jo vaig conèixer Enric Valor. Perquè, clar, el teatre, conforme ha dit Vicent, em va permetre fa molts anys precisament fer una versió de les rondalles en la Sala Escalante de València. Estem parlant de l'any 90, de l'any 90. I allí jo, que era actor en aquell moment, perquè com han fet de tot en esta vida, pues, també m'ha dedicat a ser actor. En aquell moment que era actor, dic, vam tindre la sort de conèixer personalment a Valor i de parlar amb ell. I una de les coses que a mi més em va agradar, no? Va ser, lògicament,
després el fet pròpiament de conèixer el valor, i després que la sensibilitat de valor fa una la música, i el que jo intuïa que en tot el tractament musical hi havia al darrere alguna cosa més. No sé explicar-vos per què, però sí que intuïa que hi havia alguna cosa d'això. I això és el treball. Això és el treball que presenta una vegada se'n dona l'oportunitat de poder estar ahí, torna a donar-li gràcies a Joan, perquè a més ara ja m'ha convertit en un fixe de la revista, perquè ara la pròxima també traurem alguna coseta, i que dure molt. I com que ja no fem tant de... perquè lamentablement la situació del teatre i de ja no es poden fer tanta música per als documentals de Televisió Valenciana, ni es pot fer... Bé, Televisió Valenciana de fet ja no sabem on està, no? I tampoc podem fer molt música per a teatre, ni podem fer tot això. Bé, estic ara en això i els ja dic, els estudis en el màster de la universitat m'ha permet fer això. De què parlo jo ahir? Jo parlo ahir simplement d'allò que intuïsc quan faig les rondalles. Diguem que intente, en aquest sentit, no sols parlar de literatura i música, sinó també de la movidència des del teatre. Per tant, podríem parlar d'una proposta multidisciplinària. No? I és, diguem, tot allò que pot ser susceptible de ser cantat, que apareix en les rondalles, perquè no totes les coses són cançons que es poden reconèixer directament, perquè són cançons populars, que també ell utilitza per a literaturitzar, no? Tot aquest folclore. I el que fa és, a més, també presentar-nos una sèrie de materials que podrien ser també motiu d'una cançó, que es podrien cantar, que es podrien, en certa manera, fer una mena de cantinela, perquè en les rondalles hi ha de tot, hi ha cançons explícites, però hi ha també refrans, hi ha també sentències, hi ha conjurs, hi ha cançons, ja dic, específiques que canten les bruixes, però que no estan documentades, però també hi ha materials que estan documentats en els cançoners de determinades persones, determinats estudiosos que els han recollit. I és ahí, jo trobo, on realment està la... anava a dir, la curiositat del treball, o si té algun valor, la meva modesta... Jo dic sincerament, de modesta, sense ningú tipus d'afronte, la meva modesta col·laboració, si té algun valor, potser siga aquest, no? El de pillar, documentar aquestes obres i veure com valor fa el mateix que en les coses que li conten els seus majors, aquestes persones que li han fet, perquè d'això vam parlar personalment, com els seus majors li transmiteixen totes aquestes històries, ell les elabora, i en la música fa un poc el mateix. Hi ha alguns materials, ja dic, que són invenció, però hi ha altres que ell reelabora. Fins i tot hi ha un cas concret en una de les rondalles on ell imita el so de la dolçaina, però d'una manera tan fidel que després, quan descobrisses de quina dansa està parlant, es pot fer, com es fa de fet, una transcripció directa d'allò que ell simplement presenta com a sense cap tipus de lletra, sense res, és una dansa de dolçaina i ell gasta la sigla ti-ti-do-di-ti-do-di. Bueno, doncs el ti-ti-do-di-ti-ti, les notes més llargues, ta-ta, ti-ti, tot aquest tipus de materials, ho fa de tal manera que, a més de que ho integra perfectament en el relat, doncs es pot fer una transcripció directa. I resulta que després veus les partitures documentades i la transcripció és fidel. És magnífic, vull dir, va ser una sorpresa. Jo intuïa alguna cosa, però no sabia que arribàvem fins a aquest punt. O cançons com La Taina, que està també documentada en altres llocs i que ell simplement ressenya sense fer cap més comentari, però que està ahí, no? I que la música també, diguem, està present, en certa manera. Per tant, aquesta és la meva aportació. La meva aportació des d'aquesta nova vessant en la que vull treballar, això sí que vos ho dic, estic treballant i tinc moltes ganes de fer coses,
perquè trobo que és necessari, és, i a més de que pense que és l'única forma que avui dia podem fer, no? Avui dia realment només podem enfrontar-se a aquestes coses des de diferents camps, i crec que això és la llavor. Una llavor que lamentablement no es dona, no es dona mai. Els filòlegs parlen i escriuen sobre filologia i publiquen en revistes. De fet, és lògic, lògicament, és una de les qüestions essencials en la vida acadèmica. Els musicòlegs fan el mateix, i clar, pues, un musicòleg de formació músic, un músic pràctic, un director en aquest cas, que és musicòleg i que a més ha entrat en aquest terreny, té l'obligació, jo diria, no, no tant la, la il·lusió, sinó també l'obligació de fer aquest tipus de treballs. I aquest és el treball que he fet, i jo trobo que, bueno, és un treball molt modest, però també és cert que ningú encara havia fet aquest treball conjunt de filologia i de musicologia. Per tant, això és el que n'hi ha ahir, que espero que vos agrada molt, i el que realment sap d'aquesta revista és, evidentment, el meu amic Joan, que us parlarà ara de tot el projecte editorial. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Àngel. Bueno, doncs, com que Joan és el que en sap d'Enric Valor, per acabar tot seguit, Joan Borja i Sant, com a director d'aquesta revista, ens dirà unes paraules. Borja és mestre, professor, doctor i escriptor. Ha sigut, entre altres, vicedegà de la Facultat d'Educació de la Universitat d'Alacant i director de la Unitat per a l'Educació Multilingüe. Actualment és professor en el Departament de Filologia Catalana, on treballa en quatre línies principals d'investigació: l'ensenyament de llengües, la literatura popular, l'anàlisi del discurs i la literatura contemporània. És autor o coautor d'una vintena de llibres i de més d'un centenar d'articles d'investigació o de divulgació. Entre aquestes publicacions destaquem títols com Comunicar la ciència, Els aforismes de Joan Fuster, Valencià mitjà, L'utopia de la ciència, Llegendes del sud, o La narrativa oral, Rondalles i llegendes en l'imaginari col·lectiu contemporani. I un estudi sobre el nostre escriptor alcoià, Jordi Valor i Serra, titulat L'univers llegendari i mític en l'obra de Jordi Valor i Serra. Aprofitem aquest moment per felicitar-lo, doncs fa només uns mesos que va guanyar el 14è Premi d'Assaig Mancomunitat de la Ribera Alta, dins del Premi Ciutat d'Alzira 2012. Joan, moltes felicitats. I ens, com, en voler després parlar. Bona nit a tots. Mira, estic recordant ara, disculpeu parlar de constipat, quan em van notificar el premi hi havia una persona que ho va saber també de dins de l'editorial, que es va esperar a que es notificara, i em va dir yeah! I clar, entenia que jo sabia i ja estava informat, i diu quin somriure de raboseta que deus estar fent, no? I ara quan dius no la bona pel premi, sense voler dir, mira, veus quina vanitat en lleig tenim. La veritat és que és un premi que m'ha deixat molt feliç, perquè jo no sé de fer textos bonics, com en sap el francès, no? O l'Àngel, però una volta que ho intenti aquí mig bé, podeu imaginar-vos que estic que balli amb una cama, no? I t'agraeix moltíssim, Vicent, el comentari, la felicitació. I la veritat, em fan ganes d'ara, per quedar bé en la taula, Vicent li ha dit a Francesc, quin sap és Francesc? Francesc, no, quin sap és Àngel? Quin sap és Joan? Jo ara tocaria dir, quin sap és Vicent, eh? I quedem tots tan amics i en pau, toquem el cercle. Quin sap d'Enric Valor, quin sap d'Ítaca? Bé, gent, d'Ítaca sí que en sé una mica, perquè és una criatura que, en fi, m'ha quedat com a penyora dels anys en què està dirigint el Departament de Filologia Catalana. Mira, els presidents després es queden en el Senat, no? Els presidents de les comunitats autònomes com a penyora, i es queden en algunes trones. En el meu cas m'he quedat com a penyora un capaç de feina, perquè podeu imaginar-vos que la imatge que suggeria Francesc és literal, no? Obris el maleter, que és la principal distribuïdora que té la revista, el maleter del meu cotxe, i als amics, doncs, els facilites un exemplar per a contribuir una mica a la difusió. No, més seriosament, jo crec que ha sigut una aventura que ens ha funcionat i que per això doncs, ha tingut una continuïtat i continua tenint-la. I una de les coses que dic, mira, presentar el monogràfic d'Enric Valor al COI, quin luxe que passarem al Centre Vídeo Muñoz, que no és la primera volta que vinc. Però, sense voler, el servei m'ha fet un gir, perquè dic, si el d'Enric Valor és el del 2011, perquè va ser l'any del centenari, del 2012 tenim un Ítaca que estem tancant ara i és el que em té ara emborratxat, i vull dir-vos que efectivament Àngel Ferrando, doncs, és reincident i tornarà a publicar un article en la miscel·lània del
del tercer volum, que també serà més gros encara que este, o és més gros que encara que d'este, ja us ho avança perquè la producció local, en fi, més en un cas, ja s'ha explicat, no? tan especial com el d'Àngel, que sap funcionar com a centaure, a cavall entre la musicologia i la literatura, doncs és un luxe per a la revista, i la reincidència anirà pel cantó de l'anàlisi de Wagner en el modernisme valencià i en concret en l'obra de López Picó. No? Bé, dir que algú ha dit que Ítaca és un nom bonic i és, no sé, jo us he de confessar que si és el projecte que m'he quedat com a penyora per després dels anys d'estar gestionant el departament és perquè, mira, quan era estudiant de filologia, jo quan siga major vull publicar coses i vull publicar una revista i vull que es diga Ítaca, perquè en l'adolescència sobretot la cançó de Llach, no, també, i després ja el trobes que agafis i després saps que això d'Ítaca doncs és el viatge de la vida, que és un viatge que va a l'utopia impossible, però que mires que, en fi, quan vas fent anys t'adones que aquella utopia que resulta que era ta casa, i una de les coses que em sembla molt bonica és que el viatge a Ítaca és un viatge de retorn, no? I això crec que els valencians encara no ho hem interioritzat com cal, i per això el títol d'Ítaca, no? Un viatge cap a aquella utopia que resulta que la trobes en un món fascinant, no? En el substrat, i jo crec que mai no estimat o estimat en el doble sentit, no? De calculat i de afectuosament interioritzat del patrimoni que tenim i que no sempre sabem veure, no? Bé, per a posar-li el nom d'Ítaca que la revista, no penseu que la cosa va tindre cantongues, perquè ja existia una revista que es diu Ítaca, que era una revista de llatí, però no anem a tallar-nos per això, no? I el cas és que, en fi, ens van accedir a dotar l'ICBN, aquells ens van escriure, escolteu, trieu un altre nom. I jo vaig argumentar que les patges d'Ítaca, escolta, podien cabre tots, no? A les patges d'Ítaca, que ells van fer-nos somriure, van autoritzar, i hem pogut registrar el nom d'Ítaca. I sembla que és bonic recordar-ho en l'acte de si, perquè sabeu que una mica en Cavafis, Ítaca, l'utopia té un sentit en la mesura que justifica el viatge. No importa arribar a Ítaca, no importen les platges afables de la felicitat a què tots aspirem, sinó no importa el viatge, no? El camí que anem fent junts. I d'entrada jo crec que Ítaca té una cosa ja que és bonica, i és el viatge que va fent, no? que amb l'excusa de la revista s'han juntat ací al coi tres pronoms com els que m'acompanyen a la taula, i jo crec que ja justifica sobradament l'aventura. Igual que dic això, vull dir una altra cosa, i és que en aquesta singladura que ens embarca, Vicent ho ha suggerit, és el company Vicent Breton, sense el qual no s'haguera pogut fer res del que al final va acabar desembocant, que era el número 2, el d'Enric Valor, que diu, no, hem de fer la presentació al coi, ho parla amb Vicent, i fantàstic, i tal, i ara un tio vol dir, ah, però jo no vaig, vostè ens embarca i es queda a terra, això vull dir-ho també, però, en fi, des de l'afecte, i sobretot en agraïment per l'aventura en mar que compartix cada dia a la Universitat d'Alacant, i en concret l'aventura que, insistís, va acabar desembocant en este monogràfic. Es va fer l'any 2011, la Generalitat Valenciana, a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, va tindre l'encert, això s'ha de dir així, de proclamar el 2011 institucionalment l'any Enric Valor, per tal com era el centenari del naixement d'Enric Valor. En realitat va fer una trampa, va anomenar el 2010 i el 2011, el 2010 aprofitant que era 10 anys de la defunció, i el 2011 així es preparava una mica el tro final de la traca, la manera valenciana, i el 2011 el centenari del naixement, i Vicent Brotons i jo vam fer un pensament en el sentit de dir, home, no pot ser que la Generalitat Valenciana, a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, declare any Enric Valor, i que la Universitat d'Alacant, que en definitiva és la universitat del senyor Enric Valor, per molts motius. Primer, perquè Enric Valor va ser nomenat honoris causa per la Universitat d'Alacant, i això va ser una operació in extremis, crec que si no me'n recordo malament va ser l'any 99 i Valor va morir en el 2000, és a dir, que si ens decantem fem una d'aquelles grans pifiades històriques que som ben capaços de fer d'altra banda, els valencians, però en aquest cas no va passar. Però sobretot perquè això és una cosa que a mi em sembla increïble, fascinant, no? Que Alacant és la ciutat d'Enric Valor. Enric Valor, un mite per a la col·lectivitat, per a l'imaginari dels valencians, per a aquells referents on agafar-nos que necessitem els pobles, no? I ja dic, els grups humans,
és un home que es forja a Castalla i que té com a ciutat de referència Alacant. Alacant, i en la Universitat d'Alacant, és on el senyor Henri Moro estudia a l'Escola de Comerç, i encara, doncs mira, d'aquells patrimonis documentals que tenim a la universitat és que tenim encara l'expedient del senyor Henri Valor, que després ja va a València i fa l'aventura de València, però que intel·lectualment es forma en un caliu propici per a formar un valencianista a Alacant. I això és d'aquelles coses que no sé si som capaços d'entendre en un Alacant tan intensament castellanitzat com l'actual, com això s'ha precipitat des d'un escenari com el que va viure el senyor Henri Valor, que amb l'alcalde Llorenç Carbonell doncs eren capaços de proclamar que la plaça més gran d'allà del poble gran, que era Alacant, fora la plaça de Catalunya, com és el cas de la plaça dels Estels, no? La plaça de Luceros, la plaça dels Cavalls, que és com diem la gent de fora d'Alacant. I com hi havia una llibreria i com arribaven llibres en València i com Alacant té el tio Cuc i com el senyor Henri Valor es planta allà davant d'un home, jo que sé, jo crec que apassionant, no? Com el senyor José Coloma, que era el director del tio Cuc, i diu, això que vostè fa de publicar un setmanari en valencià, un setmanari que tirava més que el Marca i Informació Junts al canvi en termes percentuals. No sé si Alacant, si al Coll passa, però el meu poble, la gent major encara, quan fas una trastada d'aquelles nostres, diu, collo, Joan, i xiràs en el tio Cuc. Això no sé si l'expressió es conserva així. A les Marines encara, va passar, no l'explicaré, una de grossa no fa molt, i diu, i xiràs en el tio Cuc. Gent no tan major, gent d'un parell d'anys més que jo, encara recorda, és com i xiràs en la tele, al canvi, no? O i xiràs en Informació, no? O en el Ciutat, no? Suposa que és així. Bé, doncs el senyor Henri Valor es planta allà i diu, això està molt bé, és el que quedava de l'herència d'una premsa satírica, però que escrivien amb una ortografia manllevada de València, doncs xermà, amb xe. Diu, home, no, això no pot ser així, vostè ha de canviar l'ortografia, i l'home es planta allà en l'edat dels nostres alumnes d'ara, i diu, no, i li fa canviar l'ortografia sencera un negoci de l'envergadura que estic suggerint ara, i això després de passar per una de les coses jo crec que boniques que hem après tots els que hem estat treballant en el monogràfic és que el senyor Henri Valor, al marge de l'obra, vull dir, una obra sense la qual no t'expliques la novel·la valenciana contemporània, sense la qual no t'expliques la rondallística i el boom etnopoètic dels anys 80, 90 i fins a l'actualitat, i una obra sense la qual, en fi, no t'expliques el model de llengua que s'ha consolidat com a estàndard o com a valencià formal, literari i útil, que a banda de tot això, que no és poc, té una figura clau per entendre la gran aventura, jo crec que estem fent els valencians i que estem protagonitzant, que és la de la recuperació d'una certa dignitat cultural i, no sé, el reviscolament com a cultura, com a literatura, com a col·lectivitat, com a país, si m'ho deixem dir així. A banda de tot això, és que hi ha un personatge vitalment que és l'home que travessa el segle XX, de la mà de la vida d'Henri Valor, és que veus des de la despossessió, que és com a conseqüència de la Primera Guerra Mundial i dels submarins que estaven, i que això és el que fa que hi hagi una desfeta econòmica en el raïm d'allà del Vinalopó, i ell havia apostat son pare, i per això és un home que es troba de ser un senyoret a estar venent les propietats a la porta de sa casa, no ho sé, un home que practica el nudisme a Elda per les serres, i ja ho dic, una cosa, una imatge que el pilla la Guàrdia Civil i estan allà tots en conill, i la Guàrdia Civil, què hace? Això és molt bé, vostè ha de respectar-ho, perquè imagineu-vos això, no? I el Guàrdia Civil acaba i diu, deben tener ustedes razón, porque hay que tenerlos bien puestos para en pelotas plantarle cara a l'autoritat con esos argumentos, i es van deixar anar, i va a veure, qui diu això diu, doncs, què està passant en la premsa del moviment a València després ja, una volta passada la Guerra Civil. Home, una de les coses que la gent no sé si sap és que la meitat de les 36 18 rondalles valencianes són escrites des de la presó. I això per què? Perquè van anar allà a parar a la presó per culpa de què? Per culpa d'un negoci estrany que va haver... No, per culpa de que havia acabat com havia acabat, que el jefe de la premsa del moviment, un personatge jo crec que sensacional, que és el Francisco Soriano Bueso, era un home amb unes sensibilitats valencianes i es deixa voler per Enric Valor i per un tal Joan Fuster i, no sé, i comencen a publicar en la Jornada, que era un periòdic de vesprà, doncs unes lliçons i unes reivindicacions que això de València podia servir per alguna cosa més que per anar a caçar i a regar i o per a fer les falles,
I van acabar com van acabar ell, el germà i el director a la Modelo de Mislata, no? I allà dins, home, és un senyor, i és preciós mirar com... No explicaré la vida d'Enric Valor, però explicaré que és increïble que un personatge d'aquesta envergadura no té una biografia. Ara farem un congrés al novembre del Simposi Internacional de Literatura Autobiogràfica, parlant de les biografies, i una de les coses per estudiar és perquè els valencians no tenim biografies dels grans homenots que han protagonitzat el nostre segle. No? Una biografia novel·lada d'Enric Valor jo crec que seria sense necessitat d'inventar res. Bé, doncs és una de les troballes que hi ha en el monogràfic perquè el primer tas d'això la porta Víctor Gómez Labrado amb la seva aportació una biografia pendent. Deixareu que, ni que sigui sumàriament, explique, a banda de l'aportació d'Àngel, quines coses hi ha allí. Hi ha, home, una aportació sobre les coordenades espaciotemporals en les rondalles d'Enri Valor a càrrec de qui més en sap de les rondalles de Valor, perquè jo trobo que és el senyor Jaume Albero, de Castalla, un erudit d'estos que té una tesi en anglès i una tesi en filologia catalana, i a banda és advocat, i exercís com a advocat, i té, no sé, 5 mitja dotzena de carreres i el gust de la erudició, no? I el Jaume analitza una de les coses que a tots ens fascina d'Enric Valor, que llige les rondalles valencianes i resulta que tenen unes coordenades espacials, són en realitat l'exercici més delitós que tenim els valencians de literaturització del propi país. També les rondalles no són rondalles per a xiquets, el mestre que les gasta, amb perdó per l'expressió, a pèl a l'aula, jo crec que s'equivoca, són textos pensats per adults i que responen a una estratègia, i és a dir, home, si la censura no em deixa publicar novel·la, què em deixa publicar? Doncs mira, el règim no s'estacava massa en tot allò que feia olor de folklore, coros i danses, la secció femenina, el cançoner, en bona mesura es fixa a partir de treballs així de recopilació de folklòrica, folklore, mentre que el valencià, el català, el basc, quedara reduït al folklore, això podia passar. L'estratègia va ser publicarem rondalles, que això passarà a la censura, però al darrere de les rondalles el que hi ha és un projecte literari de ficcionalització, de representar als valencians el país propi amb uns ulls que tenen el plus de l'equívia de les paraules, no? Amb la literatura. Bé, això ho analitza perfectament Jaume Albero. Enric Balaguer mira això com passa en les novel·les, però el cas concret d'Aitana, en un article preciós que es diu Enric Valor i la literaturització d'Aitana, ahir es parla de com hi pot haver el substrat de Anys i Legües de Gabriel Miró, no? I en fi, que de fet és una obra que va traduir el valencià Enric Valor, i això ara s'ha publicat i anem trobant-nos Enric Valor. Verònica Cantó va aportar la veu institucional de com s'ha celebrat l'any Enric Valor institucionalment a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Josep Daniel Climent, en Enric Valor, Estudi i Compromís per la Llengua, fa una anàlisi de la dimensió d'Enric Valor com a lingüista. El senyor Àngel Lluís Ferrando ja s'ha explicat, obri una nova perspectiva per encarar l'estudi de les rondalles valencianes, i és com el filó del patrimoni musical popular doncs, també inspira i alimenta les trames narratives. Ja us he parlat de la biografia pendent de Víctor Gómez Labrado, de la pàgina 143 a la 207, això, si compteu bé, són 60, això és un llibre, 64 pàgines, trobareu un article, és perquè entengueu com la revista juga a fer divulgació, però no renuncia al rigor també d'aquelles coses peludes que fem a voltes en la... No vull dir que ho sigui l'article de Josep, que escriu com un àngel, però vegem, jo crec que és el paradigma del que pot ser el rigor científic aplicat a l'anàlisi d'un aspecte lingüístic. Josep se li va encarregar, i això es va fer perquè, vull explicar-ho, jo treballant en Enric Valor vaig anar a mirar les primeres edicions que conservem en la Biblioteca General de la Universitat d'Alacant, i mirant cada pàgina estava en llapis, per allò de no fer molt bé el llibre, apuntant parauleta a parauleta coses, i jo dic, ui, qui ha publicat això? Vull dir, és algú que sap... mirava la variació, coses, ja, no, això no era un alumne que ho havia ratllat, i estava pàgina a pàgina, paraula a paraula, tot marcat, i vaig dir, això pot ser el Jordi Colomina, que és ben capaç d'això, o Josep Martínez, no? En tot el país, no ho sé, perquè l'Emili Casanova és difícil que vinguera així, però, i Josep va fer el somriure de Rambuseta, ben garbella, dic, Josep, ens has de fer per al centenari d'Enric Valor, un estudi sobre el model de llengua en Enric Valor. Diu, no, ho faré sobre el lèxic. I va fer la seva aportació sobre el lèxic en aquell congrés. I al final, l'article, 64 pàgines d'article, va acabar sent sobre el canvi semàntic a propòsit d'ENSA, estudi del lèxic d'Enric Valor.
La revista no la podíem tancar perquè no arribava l'article de Josep. Eh? I al final Josep ens fa 64 pàgines estudiant com a paradigma de com passa en l'èxit d'Henri Valor una única paraula, val? Que és ENSA, d'acord? I analitza com ENSA, la variació femení, tot això se'n va al llatí, buida tots els corpus de totes les llengües romàniques. Jo crec que és el paradigma de com la ciència ben feta, no? En l'àmbit de la filologia, com en qualsevol lloc, comporta l'exhaustivitat en el camp de treball en què s'examina. De tota manera, a mi em permetran que reivindiqui un treball que jo crec que a mi em va deixar l'ull quadrat quan te vaig trobar. Òscar Pérez Silvestre és un altre dels especialistes en Henri Valor, li vam encarregar un treball sobre... Jo us portaré una cosa, i es va passar com a títol, doncs, l'ambició de l'eix i la censura, dos punts. Història de l'expedient 3322/59. Això és molt, no direu que no és molt de pel·lícula, molt... Tots intrigats, no? I es va presentar al Congrés, això és, jo què sé, jo crec que un investigador té com a Ítaca de la felicitat en un congrés fer el que va fer el senyor Òscar Pérez Silvestre. Senyores, no sé si estem al cas, però l'ambició de l'eix va ser, com que diu, la primera novel·la d'una certa entitat que es publica en les lletres valencianes contemporànies, una novel·la emblemàtica de l'aventura de la represa, que es publica l'any 1960. Però jo mateix he explicat als alumnes, anys i anys, perquè ven tots els manuals, que això es publica en els 60 perquè hi ha una aventura de censura i que Henri Valor l'havia acabada en 1950. Però com que no podia publicar-la per culpa de la censura, què va fer? Doncs va dir, publicaré rondalles. I per això l'any 1950, en el grup Torre, comença a publicar les rondalles, i en el 51 el segon volumet, i les rondalles, i he estat 10 anys bregant fins que la censura... Això ho explica el mateix Henri Valor en un llibre preciós, que és Henri Valor, converses amb un senyor escriptor, de Rosa Serrano, precisament, i diu, com que la censura no va poder publicar, mira, jo anava publicant rondalletes i tal, i l'any 60, després de 10 anys d'estar els ploms fets i tot això, van dir que es publicarà sense dubte. Bueno, el senyor Òscar Pérez fa una de les coses que a vegades se'ns oblida de fer als investigadors. Tan senzill com anar-se'n allà a l'arxiu de la censura, buscar l'expedient de què passava així, i anar a aclarir que en l'expedient 3322/59, que era l'expedient de la censura d'Henri Valor, hi havia tota la documentació allí i ens donem el luxe publicar-la en facsímil, a partir de les pàgines 228-29, hi ha els documents més importants d'aquell expedient, i vaja, el senyor Òscar Pérez el que ens explica és que, tachan, el primer pas administratiu enregistrat en aquell expedient és de l'any 59. La censura és d'una eficàcia, per a bé i per a malament, però una eficàcia que això no passa a l'administració actual ni de casualitat, de treballar bé, vull dir, quanta velocitat, de tal manera que contesta de seguida, fa un informe rigorós, efectivament és veritat que contesten Xenoval amb un adulteri, l'adulteri estava prohibit, hi havia una anàlisi de com funcionava la censura en aquells casos, i es publicarà sense adulteri. Henri Valor, hi ha les versions d'Henri Valor de com va de modificar l'obra, però hi ha una dada que és brutal i que canvia la percepció sobre la història de la recuperació literària dels valencians en el segle XX. Poca broma, això, mira, una revisteta d'un departamentiu d'allà del sud, del domini lingüístic, doncs jo és dels grans luxes que ja m'ha donat el viatge aquell, no? A les platges de la Felicitat Filològica, que és la revista. I ens hem regalat el plaer de publicar un document que demostra que no és veritat el que diu el senyor Henri Valor i el que explicàvem els professors a les classes. L'any 50 no està acabada l'ambició de l'eix, i no sinó l'any 59 que s'envia la censura i en el 60 hi ha eix, és a dir, això va rapidíssim. I no va més ràpid perquè, clar, la impremta no funciona en PDFs com ara, i, en fi, però no és culpa de la censura. I això obri una sèrie d'especulacions que Òscar insinua només, perquè un treball científic no es pot posar, però que podeu imaginar-vos quantes hores de cafè a Faula ens han inspirat, no?, quan ens hem ajuntat. Perquè és que és una pel·lícula, és tot una pel·lícula, això, no? El senyor Henri Valor no era de mentir, alerta, això era un senyor. I el senyor Valor, si dia que l'any 50 ho havia donat i en l'any 60 hi ha 10 anys, és perquè ell creu que la censura ho ha tingut 10 anys. I què va passar en aquell original, si no va estar en la censura? On va estar?
has de mirar qui va publicar allò de l'ambició de l'eix. Va publicar una empresa de València que es diu impressores, les impremtes funcionaven d'editorial, de successores de Vives Mona, trobo que es diu, no? Això que va, que... I això de qui era? Doncs d'un tal Francisco Soriano Bueso, que és el mateix, que està en el negoci de la premsa Movimiento i que era un gran valencianista, gràcies al qual van eixir moltes coses, però aquell home, per què li donava llargues, per què no, el senyor Enri Valor, el tenia enganyat dient-li que ho havia enviat a Madrid i era l'excusa, ara tots li donen com a excusa, que és que l'economia està molt malament, quan no vols publicar una cosa, la situació econòmica, ho gasten tots, això. En aquell temps és que la censura, i la censura, home, no eren animetes de la caritat, però no van ser responsables i, en fi, caram, ningú no havia anat a mirar un expedient tan crucial per a la història cultural del nostre país. Bé, doncs ho ha fet al final un xicot jove, un jove investigador, l'Òscar Pérez, i és un luxe que ho hagi publicat així. Acabo només dient que això és el monogràfic. La revista Banda té una part de miscel·lània on es publiquen doncs, coses diverses. En aquest cas, en la miscel·lània han publicat coses sobre noves rondalles mai no documentades i una nova metodologia, o per exemple de Jordi Antolí, una teoria i pràctica de la lematització en el corpus informatitzat multilingüe de textos antics i contemporanis Guió i Vitra, en fi, coses serioses com podeu, o la influència dels tractats medicosexuals medievals en l'espai de Jaume Roig. L'erotisme i el tractament del sexe, com està influenciat per una sèrie de tractats medicosexuals que es publicaven en l'edat mitjana, a voltes referits a prostitutes i com són papers tabús, però que il·lustren per què la literatura després acabava tenint les formes, la literatura picardiosa o la literatura que mal parla de les dones, com és el cas de l'Espí de Jaume Roig, no? Com té unes fonts. Bé, després hi ha unes ressenyes. Sí, una revista, ja veu, de 300 no sé quantes pàgines, que jo crec que ha marcat un punt d'inflexió, el número 2, vull dir. Ara tinc en el cap el 3, que és el que estem treballant ara, que anirà sobre literatura i còmic, però això d'Enri Valor, home, jo crec que ha tingut molta gràcia en l'any del centenari, com a colofó, de com hem commemorat, jo crec que, com tocava, a l'alçada de les circumstàncies, el senyor Enri Valor. I mireu que el dic, jo vull trobar-ho com a símptoma d'un any que ens ha permès... Jo no vull ser d'una cultura perdedora, me cago en la mar, perquè sempre els valencians estim... A veure, Enri Valor, això és un patrimoni, l'obra d'Enri Valor, això ho pots comptar des de la mà a escala europea, un projecte de les característiques tan especials, clar, és que l'has d'entendre en el context de franquisme, escrit des d'una presó, amb la voluntat de literaturitzar un país que mai no sabia literaturitzar, com qui dius, des del segle XV, la llengua pròpia, i, en fi, és una cosa tan especial, i que tot això ho podríem els valencians, deixeu-me que ho digui així, per unes picabaralles de partits polítics, és una cosa que no he pogut entendre mai. No he pogut entendre mai que el PP, o el PSOE, o el Popo, o el de dalt o el de baix, veten ideològicament un Joan Fuster, que això és un escriptor de Champions. M'entens? Sigues de dretes o d'esquerres, de dalt o de l'escala, o del comú, que no hi ha ningú, que diu així al coll. Vull dir, és que això no hi ha dret, que les picabaralles polítiques posen per a tirar-se els trastos al cap un sistema educatiu o no sé, els grans monuments de la literatura que ja han fet els grans homes del país. Jo entenc que Joan Fuster pugui ser un home ideològicament complex, però jo sóc un home esperançat des que crec, pogut documentar amb la broma d'això, que el senyor Enri Valor li han guanyat els valencians tots, i que el PP i el PSOE, i naturalment el Bloc, i que tots els partits polítics, allà on hem portat les exposicions del paisatge de valors, que també hem fet amb Vicent Brutons i que ha vingut a Cialcoi, per cert, o allà on hem portat l'Ítaca, o allà on hem portat el senyor Enri Valor, és patrimoni de tots els valencians. Una de les coses que la Diputació ara actualment acaba de provar, que un consorci d'instituts i centres d'estudis comarcals es diga Espai Cultural Enri Valor sense vergonyes, i que, caram, que el senyor Enri Valor siga un patrimoni i un referent de tots els valencians, més o menys regomellos, no ho sé, però públicament que el senyor Enri Valor sigui patrimoni de tots els valencians com ho és la dolçaina, o com ho és l'orxata o la paella, això vol dir que, poquiu a poquiu, jo no ho veuré, però tinc dos fills molt joves, un pare vell, tinc l'esperança que ells sí que ho vegin algun dia, home, que el meu país enceti un camí de normalitat, home, crec que això és, per a mi, com a manifester de la revista, un luxe al qual afegir-li la sort de poder-me-la, en fi, de poder navegar al costat d'homenals com els que avui m'acompanyen o m'acompanyeu allí, però, en fi, un segon plaer és que
mirar que l'esforç de grans, grans feiners, grans orfebres de la llengua com van ser Enric Valor, home, l'aposta dels anys 50 feia falta ser íntegre, ser valent, ser de, com dia el Joan Serè m'estava telefonant ara, que és el fill del Joan Serè, que anava a visitar-lo a la presó i que hi ha molta història darrere de hi ha molta manifesteria, hi ha mas de planisses que resulta que va heretar ell per... Bé, dia que a mi m'encanta definir així Enric Valor, no? Que era un home que era com una roca, que ja podia estar en pas a la mar, que la seva integritat ètica, moral i intel·lectual feia que tot rebentara contra ell i ell allí estava. Sabia tindre aquesta pasta per a treballar pel valencià i en valencià en els anys 50 i apostar per l'aventura, tu saps, tan incerta, no? En el franquisme primerenc, d'una hipotètica normalitat per als valencians. 100 anys després d'haver nascut, jo crec que això demostra que, home, no estem per a llançar les campanes al vol, però una quota de normalitat a poc s'hi han empanyat. No? Gràcies per deixar-me compartir la idea amb tots vosaltres d'ací al Coll, gràcies a Vicent. Hi ha un altre Vicent que avui no puc vindre per manifestar tal oportunitat. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots quatre. Algú vol fer-li alguna pregunta? Jo, com a mestre de cerimònies... Gràcies de tant optimistes, que no m'ho crec. Jo, va plorar, ja tinc una vida que m'aguantaria jo. Bé, jo com a mestre de cerimònies sempre tinc l'obligació de tenir alguna pregunta per si algú no vol fer-ne ninguna. Jo us preguntaria a tots tres, però sí que vull que sigui una contestació molt breu, us preguntaria una doble pregunta. Quina és la particular Ítaca que cadascú de vosaltres té per a la nostra llengua i si aquesta Ítaca està a prop o està lluny? Començaríem ara al contrari per Joan Borja i així acabem per Francesc. Jo ja veu que sóc dels optimistes, no? Com a mínim em poso la careta a la vore i a mi qui ve a dir-me és que el valencià s'acaba. I la ciutat del Coll, parlant del cim, això passarà anys, i la mar, i les muntanyes, i tot s'acabarà. Què es penseu, que queda res per a llavor? Doneu-li i el planeta Terra i les estrelles. Però jo sé que històricament, no ho sé, perquè ho analitzo sociolingüísticament, que estem així juntats i que fem un acte universitari, en definitiva, en valencià, en la llengua de Magualó, que era llaurador. Això és una oportunitat històrica que no es tocava esperar. I no es tocava esperar que hi hagi entre 6.000 xiquets estudiant en la llengua pròpia del país, com no era d'esperar que els valencians hagin construït una pàtria de paraules, que això es diu fàcil. Jo sóc dels que pensen que l'ànima és feta de paraules. Això, la primera volta que vaig ser a Cocentaina i és una frase de la càstig perquè m'agrada. La de les persones pensa què ens diferencia dels animals i la de les col·lectivitats. Els valencians hem preservat i hem construït una pàtria de paraules i jo mentre viuré professionalment i tot, ho faré en la meva pàtria, la que considero la de la platgeta de la meva Ítaca domèstica, que és la de la mar d'Altea, ja ho sabeu, el millor poble del món, a la vora del Coll. La meitat de la meva sang és d'ací, això els íntims ho sabeu, ma mare era del Coll, en fi. I enguany el Tirisiti, l'Àngel ho sap, i el Banc Reial, i no plore per vergonya, però quan no veu ningú, és que això va ser del Coll Mecangla. Caram, això és la meva Ítaca, i Ítaca, jo ja l'he guanyat. Em va costar el seu moment d'entendre que això d'anar a Ítaca era un viatge de retorn, no? I ara ho encete tot just, no? Però el viatge no m'ho furta ningú, jo ja he guanyat Ítaca. Àngel? Aquesta pregunta s'hauria d'haver avisat. Sí, és una pregunta de les que tens que preparar-te. A veure què diem nosaltres. Senyor, que és una pregunta que no és. Sí, de nota, sí. Jo crec que vaig a suspendre. No, a veure, jo sí que vaig a centrar-me un poc en el que representa la revista i també del viatge que estic per gastar un poc les dues coses, no? Jo, en principi, centrant-me en la revista, per a mi concretament, la revista és aquesta revista és un punt d'inici, no? És un punt d'inici de treballar totes aquestes qüestions que jo trobo importants, que ja ho he dit, de relació de les disciplines, que trobo que és una obligació, torno a dir també, per a una persona com jo, que ha tingut la sort de poder treballar la música, però que també ara ha tingut la sort
de poder entrar en aquest terreny, i per a mi el títol és, personalment, està molt bé, no? És ideal, no? És idoni, perquè aquest viatge per a mi, que també és, després m'imagino que serà com tots els viatges, també tornaran, per a mi en aquest moment és un viatge només d'iniciar, no? D'iniciar aquesta col·laboració, que espero que siga fructífera, que servisca per a alguna cosa, per a fer que el valencià també, i que el nostre país també vagi creixent en la modesta aportació que podem fer cada un. Però per mi, des de luego, és un títol fantàstic, i en aquests moments estic ahí, buscar aquest camí i intentar traure tots aquests treballs que puguen donar fruit d'aquesta col·laboració, no? De la música i de la literatura. Bé, gràcies, Àngel. Francesc? Després la contestaràs tu, no? Jo la contestaré perquè la tinc escrita. Penso que la majoritat que hi ha és la normalitat de poder fer el que vols i que això coincidisca amb el que deus. A vegades no coincidís. El que vols i el que deus fer. Clar, nosaltres tenim la sort, jo penso que és una sort, primera de ser alcoyans, bueno, tu mig i mig, no? També mitja sort. I aplicat al cas d'Enri Valor, nosaltres vivim una zona on Enri Valor se sentia sempre molt còmode. Jo parlo de les rondalles, que és el que més conec d'ell, no? També d'altres coses. Perquè és una zona que sempre s'ha dit que és de mitologia condensada, no perquè hi ha molts personatges, alcoyans, que també n'hi ha, sinó perquè és una zona on la llengua s'ha conservat bé i on també s'ha conservat el que acompanya la llengua. Que la llengua no són solament les paraules, són les creences, són els costums que l'acompanyen. Jo fa poc vaig fer un llibre de rondalles, no? I també vas haver d'anar preguntant, poc seguint l'exemple d'Enri Valor, mira, anem a preguntar a veure quantes se'n recorda la gent i com està la cosa. I vaig tenir la satisfacció de que quan preguntaves a persones valencianes parlants, inclús castellano parlant, però en un altre sentit, doncs tots se'n recordaven d'alguna. Doncs mira, no estem tan malament, no hi ha un desert, tot el món se'n recorda d'alguna. Vol dir que encara queda una miqueta d'aquesta identitat, que la identitat és com una llavor. Tu la deixes caure i si el terreny està ben adobat, pot deixar alguna cosa. Per tant, l'ètica és llançar la llavor on toca i que arriba. Bé, està. Doncs si no hi ha cap pregunta més, només em resta que donar-los les gràcies a tots vostès per l'assistència i a Joan, Àngel i Francesc per les vostres sucoses aportacions. Dir-vos que teniu les portes obertes d'aquesta casa per al que necessiteu. Que continueu amb força el vostre personal viatge a Ítaca, un viatge ple d'aventures, però que com deia Enri Valor, i esta és la que m'apuntaria jo, ara crec que si el poble valencià es guarda amb amor la seva pròpia identitat, manté la llengua, tot i que siga en la situació actual, i n'incrementa el seu ús com a llengua de comunicació, la pervivència del valencià quedarà assegurada. Moltes gràcies i bona nit.